Ona Moments. Els moments fan la felicitat. Ona Moments. I en aquests moments, amb tots vosaltres, i en exclusiva per Ona Moments, una sabrosa bossa nova. Vinga, anem-hi! Bon Nadal! Vinga, Albertus! A la guitarra! Ei, bon Nadal! Ei, bon Nadal! Ona Moments! A Congrés Indians! Bon Nadal! Bon Nadal! Feliç any! Posa't a sintonitzar la ràdio, escolta't a tu mateixa o a tu mateix. Viu el moment que venen els Reis d'Orient. Bon Nadal, Ona Moments, Congrés. Som els congressistes i estem aquí perquè tingueu un Nadal feliç. Apa-li! I què seria el Nadal sense un caganer i una bona tifa? Saps què representa? Representa la pagania, però també representa la bona sort. I ara també representa diferents personatges caganers, la Rola, Messi, el rei, l'Aragonès, tothom està en el pessebre vivent. Vinga, va, caguem fort i en riem molt, que això és Nadal. Vinga, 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 Manelic, va, anem-hi! Hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer. Un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi un caganer, hi ha d'haver-hi una il·lusió, festa, xerinola, i que els nens estiguin contents, que fan també contents, o més contents els grans, els infants, aquells ullets. Ai, mare, bon Nadal! També hi ha d'haver 3 reis amb 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient. Amb caganer o sense, onamomentstv.com us desitja un bon 2022 ple, carregat d'abundància i moltes bones vibracions. Vinga, salut! Ens sintonitzem! Ona Moments! Ha d'haver-hi un caganer! No se n'oblideu mai més, d'un pessebre hi ha d'haver,